Michel dans les championnats du monde. Et troisième place, Alpstadt. Comment tu vois la saison, Stéphane? Pour la saison, ben, c'est le début, donc je la vois bien. Après, aujourd'hui c'est la reprise. Donc déjà, voilà, il faut trouver un peu les repères, pour voir là, si l'hiver a été bon, mais c'est le premier pas de la saison. Alors, très concentré sur le cross-country, j'imagine. Vous ne faites pas des courses par étapes, par exemple, comme il y a des autres coureurs du circuit qui font. Vous vous concentrez sur les cross-country. Oui, oui, parce que c'est un cross-country, c'est surtout le coup de monde qui attaque au mois de mai, donc ça fait assez loin, on va dire, l'encadré. Et voilà, j'ai préféré reprendre un hiver un peu plus en bon repos, et puis ça me permet de reprendre un peu plus tard et de essayer de monter crescendo jusqu'à Abstadt. La segona línia, perquè es tracta de Jordan Sarrou, un Jordan Sarrou que és quart de França, vuitè en els campionats del món, un ciclista que ha sigut subcampió del món a relleus, campió d'Europa l'any 2013 i 2014, amb el número 13. Nadir Coledani també és aquí amb nosaltres, el ciclista a la Copa del Món de Sots 23. Veiem també allà darrere un dels ciclistes, Milan Vader, amb el número 16, un ciclista que va fer tercer en els campionats europeus del Sots 23 i que va guanyar també la Copa del Món Sots 23. Per tant, ciclistes d'altíssim nivell, evidentment sense oblidar a Jofre Cullell, per exemple, a Marc Korecki. Ens arriba de Nova Zelanda, va ser segona nova mestre del Pino Shorter, campió de Nova Zelanda, campió d'Oceania diverses vegades, sisè a la Copa del Món. Aquí el tenim, el gran Anton Cooper. Des de Suïssa ens arriba el proper participant, cinquè al campionat del món, onzè al campionat d'Europa, vuitè a la Copa del Món, quarta a la Copa del Món de Val di Sole, ha estat campió d'Europa, ha estat tercer a Suïssa, és Florian Vogel. Des de França, el ciclista que va aconseguir ser sisè a Europa i a França l'any passat, 15 a la Copa del Món, onzè al campionat del món, tercer a Alpstadt, és Stefan Fampier. Conegut per tots nosaltres perquè ha participat a diverses proves, a més és el campió d'Espanya. El 2017, el 2018, segon el 2016, tercer al campionat d'Europa de l'any passat. Va ser primer a Vall d'Orba, tercer a Banyoles, tercer a Girona, primer l'any 2017. Amb tots vosaltres, des de Granada, David Valero. I aquí tenim el número 1, des de França, des de Molús, el tercer a la Copa del Món de l'any passat, tercer Stellenbosch, quart a l'Abrest, 14è el campió nat del món, tercer aquí l'any passat a Banyoles, avui es vol emportar la victòria en Màxim Mahoff. 3 minutes to race start, 3 minuts per la sortida, quan en aquests moments... Allez Jordan!
¡Venga, Adrià! ¡Adrià! ¡Ay, pan! ¡Ay, pan! ¡Va, Romero! ¡Ay, Nacho! Allez Paul, super, allez. Allez Polo. Allez Mathieu, super Mathieu, allez. Allez,
Allez Thibaut. Allez Simon, super Simon, allez. Allez Franck, 105, super. Allez Vincent, 109. C'est bien. Allez les gars, c'est très bien. Il faut gérer, allez. Rodrigo, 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 Rodrigo,
Gracias.